Ús dels equips en pràctiques al laboratori de la tercera planta de la clínica odontològica. El laboratori de pràctiques preclíniques de la tercera planta de la clínica odontològica de la Universitat de València està dotat de 40 unitats de treball distribuïdes en 4 fileres de 10 unitats cadascuna, més 2 unitats situades a l'entrada del laboratori. En cada unitat hi ha un cap amb mandíbula extraïble metàl·lica, un braç extraïble amb mangueres i un pedal per a l'instrumental rotatori clínic, un motor amb pesa de mà i un sistema d'aspiració. Ús del sistema rotatori. Aquest dispositiu consta d'un pedal penjat a la part inferior dreta de la taula i un braç extraïble situat a la mateixa part. En aquest braç van 2 mangueres per als instruments rotatoris i una pistola central d'aire i aigua. Cal extraure el braç i agafar una de les 2 mangueres, segons l'aparell que es faça servir, i enroscar ben fort a l'extrem de la manguera l'acoblament de l'aparell rotatori i posteriorment es col·loca ja l'instrument rotatori d'alta o baixa velocitat, segons es tinga que treballar. Per a fer ús del rotatori amb aigua, girarem el pedal cap a la dreta, amb el peu. Per a fer-ho sense aigua, girarem el pedal cap a l'esquerra. Ús del motor amb pesa de mà. Per a fer ús de la pesa de mà, hi ha un motor instal·lat a la part inferior dreta de la taula i una pesa de mà amb el seu suport dintre d'uns dels calaixos de la taula. Primer treurem el suport i el ficarem sobre la taula. Després agafarem la pesa de mà i introduirem a l'extrem la fresa. Per això caldrà girar la part superior de la pesa de mà cap a l'esquerra. Ficarem la fresa i la bloquejarem girant en sentit contrari, cap a la dreta. Posteriorment, ficarem la pesa de mà sobre el suport i passarem a connectar el motor apretant l'interruptor allargat verd que hi ha a la part inferior dreta, en llum connectat. És molt important que aquest botó es desconnecte en acabar d'usar la pesa de mà, perquè una de les causes de trencament de les peces de mà és que es cremen per calfament excessiu. També cal tindre, sempre que no estiga utilitzant, la pesa de mà sobre el seu suport, per evitar que caiguen a terra i s'averien. Una vegada ficada la fresa a la pesa de mà, farem pressió amb el genoll dret sobre la palanca del motor i la fresa girarà. Podrem regular la velocitat de gir mitjançant el dispositiu circular situat dalt de l'interruptor. En acabar, hem de recordar treure la fresa de la pesa de mà i deixar-la a la posició tancada. Gira a la dreta. Final de la pràctica. En acabar la pràctica és molt important deixar cada aparell net i al seu lloc. La taula ha d'estar neta i en condicions per ser usada de nou a la següent pràctica. Les connexions han d'estar apagades. La safata ha d'estar insertada a la part superior per a que es puga tancar el braç del rotatori. Per a qualsevol dubte, problema, mal funcionament de l'equip, cal que informeu immediatament al personal del laboratori.